Anem per iniciar aquesta taula rodona en nom de l'Escola de Negocis del SAI de Business Engineering School. Ens agraïm la seva assistència. Com saben, molt bé saben vostès, aquest cicle està dedicat a les perspectives d'esperança en el context actual de la crisi, que és el programa dels seminaris corresponent al curs acadèmic 2012-2013, i, evidentment, del que es tracta aquí és d'abordar amb 6 seminaris diferents punts de vista que ens permetin donar aquesta via de sortida esperançadora i de reflexions des del punt de vista cristià del que són els moments que podem fer i l'aportació que podem fer tots nosaltres com a societat. Aquí, avui, ens toca parlar des del punt de vista de política i país, i per afrontar aquest tema tenim entre nosaltres 3 experts. Francesc Graner, periodista i llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació, també és diplomat en Teologia i Sociologia, en Josep Maria Esquirol, director del Màster en Pensament i Creativitat de la SAI Business Engineering School i el professor de Filosofia a la Universitat de Barcelona. David Martínez, periodista responsable d'informació econòmica internacional de l'edició digital de La Vanguardia, i per mirar de parlar sobre i reflexionar sobre els valors que necessiten per reconstruir aquesta societat de futur, donarem en primer lloc la paraula al senyor Josep Maria Esquirol, però abans d'això m'agradaria presentar-los els membres que avui ens acompanyen al seu currículum. En Francesc Graner, que està a la meva esquerra, i Terrades, és doctor en Ciències de la Comunicació i Humanitats, amb una tesi sobre televisió i psicoanàlisi, centrada en l'anàlisi del narcisisme, emocionalitat i generació d'antipensament en els programes del primer time de l'estat espanyol. És llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació, diplomat en Ciències Religioses, en Sociologia i en Teologia. Coordina el grup de recerca sobre psicologia i espiritualitat de l'Institut de Salut Mental Vidal i Rabarraquer. És professor de la Universitat Ramon Llull, del ISCR Martí Codolar, director del Centre Edith Stein, del portal Eulogos Media. Ha treballat a Televisió de Catalunya, a Televisió Espanyola i a TV5 com a redactor, guionista i director de diferents programes. És creador del guió en les 2 primeres edicions de la Marató de TV3. Ha rebut el Premi Farel de Neuchâtel, Suïssa, al Festival Internacional de Cinema Espiritual més prestigiós de l'escena internacional per Cristina Kaufmann. Recrea les soletats, és autor de nombroses publicacions com el Fil insensible, Maria Raventós i Fatjó, Aliment de prestigi infinit, Anselm Grun, Conversacions, con Francesc Graner, El consum com indicador de la recerca espiritual, diverses edicions del concurs de cultura bíblica de La Vanguardia o la col·lecció L'aventura interior de l'editorial Claret. També a la seva esquerra tenim el doctor Josep Maria Esquirol, que és director del Màster en Pensament i Creativitat de la SAI Business Engineering School i professor de Filosofia de la Universitat de Barcelona. Com els deia, a part de director d'aquest Màster de Pensament i Creativitat, és professor de la Universitat de Barcelona, on imparteix assignatures en Filosofia Política i de Pensament Contemporani. És director del Grup Interuniversitari de Recerca, Ètica i Filosofia Contemporània, i també de l'Institut de Tecnoètica. Participa en projectes de recerca ambiental estatal i europeu. En l'edició del 2003 va rebre la distinció a la recerca de la Generalitat de Catalunya. Ha publicat 10 llibres i més de 70 treballs en llibres col·lectius i entrevistes. Els seus 2 darrers assajos, El respeto o la mirada atenta, sobre la mirada i la tècnica, i El respirar dels dies, sobre l'experiència del temps, ha tingut una molt bona acceptació i han estat traduïts a diferents llengües. Ha publicat recentment Los filòsofos i la tècnica, d'Ortega a Sloterdijk, i ara està a punt de publicar un nou assaig sobre la intimitat. A l'extrem de la taula, l'estrem esquerre de la taula a la dreta de la seva part,
David Martínez. David Martínez és llicenciat en periodisme per la Facultat de Ciències de Comunicació de Blanquerna de la Universitat Ramon Llull i diplomat en periodisme internacional per la Universitat de la Sorbona de París. Disposa de diversos màsters i postgraus en periodisme econòmic i internacional i ha treballat al País, al Periódico de Catalunya, l'ABC, La Razón, Expansión, L'Economista i el diari online El Confidencial. David Martínez s'ha especialitzat en la publicació de reportatges sobre la construcció europea, la política i l'economia de França i el Pròxim Orient, i en perfils d'empreses d'èxit. Des de l'any 2010 ocupa el lloc de redactor amb responsabilitat en la coordinació de la secció d'Economia Internacional en l'edició digital de La Vanguardia. A més, David Martínez ha publicat recentment el llibre Zara, Visión Estratégica de Amancio Ortega. En primer lloc, m'agradaria formular la primera pregunta d'aquesta taula rodona al doctor Josep Maria Esquirol. La pregunta és la següent. Si parlem de la política en majúscules, hi ha un vell projecte polític que avui passa per moments difícils. El procés de construcció de la Unió Europea. Quin paper hi juguen els valors en la construcció del vell somni de l'Europa? L'Europa és una pregunta que, per començar, pot ser una mica perillosa perquè podríem no acabar. O sigui, jo haig de mirar aquest primer torn, no allargar-me més al compte. Però és per mi una pregunta perillosa perquè em fa anar cap a un estudi que hem mantingut al llarg dels anys sobre la identitat europea. Dic, la pregunta per mi sobre Europa no és una pregunta senzilla, precisament perquè ens porta no només molt lluny en el temps, sinó a un nivell de profunditat bastant notable. Per no allargar-lo més del compte, només donaré dues idees, després els poden desplegar. Des del punt de vista dels valors més profuns que el projecte europeu vehicula, crec que caldria destacar sobretot els vinculats precisament amb les seves arrels més profundes. Europa és sobretot un projecte cultural. Si un es fa la pregunta què és Europa, abans que un continent fins i tot, abans que un continent, és una cultura. De fet, els contorns d'aquesta cultura són contorns, com els contorns de tota cultura, imprecisos. Els eixos fonamentals d'aquesta cultura són dos, que en termes així ja gairebé tradicionals diria, s'hi al·ludeix amb les paraules d'Atenes i Jerusalem. Europa és filla d'Atenes i de Jerusalem. Atenes i Jerusalem no des del punt de vista de ciutats, sinó precisament de noms d'una manera de veure el món. La manera de veure el món d'Atenes i la manera de veure el món de Jerusalem, que són dues maneres heterogènies de veure el món, molt heterogènies, és a dir, que no es poden sintetitzar, no poden formar part d'una cosa, diguem-ho així, homogènia. De manera que Europa és la història d'una tensió, d'una mena d'articulació tensa entre aquests dos pols. Què aporta un pol i què aporta l'altre, i de quina manera es fecunden sense sintetitzar-se, de quina manera es fecunden un amb l'altre. Doncs el que porta bàsicament a Jerusalem és la idea de la persona. És la idea de la persona, la idea del valor indiscutible de la persona, diguis com es vulgui. Això es pot, doncs, la filosofia contemporània parlem del personalisme, s'ha parlat també del humanisme europeu, l'humanisme europeu en bona mesura, no només, però en bona mesura brolla d'aquest fonament cultural, és a dir, l'indiscutible valor de la persona humana. El més preuat que tenim és justament cadascuna de les persones que habiten aquest món. No la humanitat en general, no en abstracte, sinó cadascuna de les persones que habiten aquest món. Això és el que porta aquest fonament. I què porta l'altre fonament? Què porta
Atenes. Quin és el valor fonamental d'Atenes? Doncs Atenes el que porta és justament la cultura del no dogmatisme. Les coses no es fan perquè sí, es fan perquè es creu raonable que es facin, es fan perquè s'ha de veure que hi ha raons suficients per fer-les, es fan perquè es creu que es pot discutir, es pot argumentar i es pot acordar, etc. Això també té molts noms, òbviament un d'ells és la democràcia. Per tant, Europa és la història d'aquests dos grans valors i de les múltiples tradicions que un i altre han anat sofrint al llarg del temps. I podríem anar desplegant això, però penso que una primera aproximació ja m'aturo aquí. D'acord. Bé, la segona pregunta la formularé concretament al senyor David Martínez. La pregunta és: l'eclosió de les xarxes socials ha acabat amb l'hegemonia dels mitjans de comunicació a l'hora de configurar l'opinió pública. La premsa i la política ha estat sempre un matrimoni mal avingut, però un matrimoni al cap i a la fi. Aquesta relació de parella, quin moment viu a l'actualitat? Sí. Buenas tardes y gracias por asistir este día algo frío en Barcelona. Hay dos partes en la cuestión que plantea. La primera, la transformación a la que están viviendo los medios de comunicación social debido a la eclosión de lo que se llaman las redes sociales. Estamos todos inmersos en la tecnología. Quizás muchos de los que se encuentran en esta sala no podrían pasar todo un día sin estar conectados al teléfono móvil o a una tableta. Veo que hay alguien en la sala redactando directamente desde una tablet, con lo que digamos que vivimos en una sociedad saturada de información. Y esto puede ser un peligro si realmente no hay unas bases importantes, una ética, una moral, unos principios, una línea editorial que tanto los lectores, que son los receptores de información, como nosotros, los emisores de información, los periodistas, los que trabajamos en medios de comunicación social y tenemos la obligación de garantizar la libertad de información como eje fundamental de la democracia, cogiendo el término democrático del profesor Esquirol en su introducción. Pero las redes sociales y los medios de comunicación social, desde mi punto de vista, se tienen que separar claramente. Actualmente vemos que los medios de comunicación dan credibilidad a lo que aparece en las redes sociales. Y esto, para mí, es un error. Porque las redes sociales, como su nombre indica, son redes de comunidad social para interactuar entre personas que se creen partícipes de un mismo colectivo. La información que se emite en las redes sociales, los periodistas, que para eso estamos formados como periodistas y para eso tenemos experiencia como periodistas, para intentar discernir que esa información que se emite es la verdad, que es el principio básico de cualquier periodista. Otro debate es si se cumple o no se cumple, si los medios de comunicación emitimos verdades, no emitimos verdades, si las verdades son medias verdades, son mentiras, son informaciones interesadas. Pero las redes sociales son guías de información. No todos los periodistas y no todos los medios de comunicación lo tienen entendido como tal. Y aquí critico a La Vanguardia, critico al Mundo, critico al País, critico a cualquier medio de comunicación social. Otorgamos verdad, elevamos al rango de verdad la información que se emite desde un Facebook, desde una cuenta de Twitter, desde un SMS o desde un WhatsApp. Y a partir de ahí se elaboran noticias. Hoy estamos asistiendo desde el pasado sábado a una guerra próxima, otra más, otra guerra próxima de las fronteras de Europa, en este caso por un país miembro, que es Francia, en Mali, un país africano, una excolonia, y también se han producido determinados acontecimientos trágicos como el anuncio de la ejecución de varios rehenes, la iniciación de una guerra vinculada a movimientos islamistas. Toda esa información, los periodistas no podemos llegar a la información, es decir, al lugar de los hechos, porque nos lo impide la seguridad, nos lo impiden los militares, nos lo impiden los medios de comunicación social, los medios oficialistas, y nos enteramos a través de Twitter. Hoy una milicia islamista ha comunicado que ha ejecutado a un rehén francés en Somalia a través de su cuenta de Twitter.
esto supone una transformación en base a lo que concebíamos como periodismo, como aquella tarea, aquella disciplina que se encarga de buscar la verdad, de encontrar la verdad y de ser un contrapoder constante. De ahí ligo con la segunda parte de la pregunta: ¿qué relación tiene la prensa con la política? En España, en Cataluña, en cualquier comunidad autónoma, a diario vemos casos de corrupción que afectan a políticos, que afectan a cargos públicos, que afectan a empresarios, que afectan a personas con responsabilidad en su área. Y los medios de comunicación informamos en base a la información que nos viene de un sumario, si se ha levantado o no el secreto de sumario, información que nos viene por parte de una de las partes interesadas, del abogado de Urdangarín, de la acusación particular del caso Madrid Arena, pero los periodistas no llegamos a la esencia de la información. Hay demasiada saturación de información, hay demasiadas barreras que nos impiden como periodistas llegar al quid de la cuestión, es decir, llegar a la verdad para transmitir a la sociedad, con medios de comunicación social, esa verdad que los ciudadanos necesitan y deben tener en una democracia. Hay democracias y democracias. El periodismo anglosajón, el periodismo en Reino Unido y en Estados Unidos, es un periodismo de contrapoder constante. Contrapoder significa que pones en duda cualquier información oficialista, ya te venga de la administración, ya te venga de un consejo de administración o ya venga de una institución pública o privada. En España esa información está muy controlada. Otro debate es si es porque la sociedad no es suficientemente madura para reclamar información veraz, si nos dejamos tutelar por lo que diga un medio u otro medio de comunicación, pero evidentemente los ciudadanos, cuanto más madurez democrática tiene la sociedad, más contrapoder necesita reclamar los poderes públicos, del partido que sea, y ya sea en política, en economía, en cultura, en sociedad, en sucesos. Personalmente creo que vivimos en una crisis importante, que la política ha utilizado los medios de comunicación y está utilizando los medios de comunicación en España. En Cataluña también se produce ese efecto. Es difícil ver que algún medio de comunicación investiga de forma veraz y de forma inocua, es decir, el periodista ve a los poderes fácticos como contrapoder e intenta conocer la verdad. Hay demasiados casos en este país de temas de investigación que se abren por intereses políticos, por intereses partidistas. Eso no significa que no sean ciertos, o que no sean verdad, o que no tengan buenas fuentes de información. Solo hace falta recordar la reciente campaña electoral catalana, como ha habido un medio de comunicación en concreto que ha publicado una serie de documentos y el resto de medios de comunicación, en lugar de solidarizarnos y de intentar seguir esa línea de investigación, en ese caso concreto, arremetemos contra el medio de comunicación, porque decimos que es político, porque tiene diferentes intereses partidistas, pero es que los medios de comunicación deberían investigar todos los casos de corrupción, al margen de la etiqueta política que haya. Por lo que lamentablemente el matrimonio entre política y periodismo en este país está demasiado unido, está demasiado viciado, y yo espero que las nuevas generaciones, que los medios online, como en el caso de lavanguardia.com, seamos un poco más dinámicos y podamos tener mayor margen de maniobra. Pero hay que recordar también que los periodistas no somos libres, formamos parte de una empresa, hay un editor, hay un consejo de administración, hay unos intereses, vivimos de la publicidad. Otro debate es cómo los medios de comunicación social en internet y en el papel debemos transformarnos para buscar nuevas vías de financiación. En Francia, por poner un ejemplo, el gobierno, que tiene un ministerio ad hoc para temas de comunicación social y medios de comunicación, se ha planteado quitar los banners de los medios de comunicación social y de las páginas web. ¿Ustedes se imaginan entrar en una página web a través de su smartphone o su dispositivo móvil y que no aparezca ningún banner de publicidad? Sería perfecto. Accederíamos a la información. No tendríamos aquella publicidad de Ryanair ocupando todo el site, toda la home de nuestra página web e impidiéndonos llegar a la información que queremos llegar, porque pasamos a través del filtro de Vodafone o de Telefónica o de una marca de coches o de un reloj de lujo al que nunca podremos comprar. Entonces hay un debate abierto. Los medios de comunicación en papel deben transformarse, los medios de comunicación social online o en internet también debemos ganar la credibilidad de nuestros lectores con temas de investigación, con temas propios, pero la pregunta es,
¿Estamos dispuestos a pagar por contenidos de calidad? ¿Estamos dispuestos a pagar por acceder a una información como receptores de información en una sociedad democrática, madura y crítica, que es lo importante? Y la otra cuestión, ¿qué es calidad? Porque si me van a ofrecer un resumen de lo que ya sé, pero vestido con alguna fotito o con un poco más de información, eso no me basta. A mí me interesa saber por qué Rodrigo Rato ficha por Telefónica. Sí, ya sé que César Alierta fue nombrado en su época cuando Rodrigo Rato era ministro de Economía, de acuerdo, ok. Pero ¿por qué Rodolfo Martín Villa está en el Consejo de Administración del Banco Malo? ¿Por qué no hay ningún medio de comunicación que me lo explique? Entonces, la política y los medios de comunicación, sí. En España, en Cataluña, sí, pero estamos demasiado viciados. Gracias. Bé, ara té la paraula el doctor Francesc Graner i la pregunta en qüestió és la següent. Fa temps enrere es parlava del fenomen de la desafecció política com un fenomen que existia. Fa un parell d'anys va aparèixer el moviment ciutadà també dels unitats o del 15M, que semblava situar la política en el centre del debat social. I darrerament, l'11 de setembre del 2012, més d'1 milió de ciutadans es manifestaven al carrer. Doctor Graner, quin moment viu la política a casa nostra? Bé, dir quin moment viu la política és una pregunta molt àmplia, perquè podem estar referint-nos als partits polítics, podem estar referint-nos als estats de fons de la població. Jo primer volia parlar de lo general i després per si acaso fem un apunt del concret. Jo crec que en aquest país fa molts anys que vivim el desencís. Es va parlar ja als anys 80 els termes del desencís. Després de la pujada del govern socialista l'any 82, a l'any 88-89 va començar a encunyar-se aquest terme. I quan es parlava de desencís, es feia referir, va ser els anys que en Lluís Llach va fer la cançó de "No és això, companys, no és això". I tota una generació va dir no és això, havíem lluitat per altres coses. Jo crec que aquest país està passant encara de l'adolescència a la maduresa. I jo no soc dels que recolzaré amb els ulls clucs al 15M. Què vull dir? Vull dir que venim d'una generació no democràtica, d'una cultura no democràtica, vivim de molts anys de franquisme, de no estar habituats a la transparència, de no poder parlar. Venim de l'autoritarisme com a sistema, per això internet rebenta tant. Jo quan escric un mail al meu director general s'enfada. Per què? Perquè no has fet els cursos jeràrquics. Forma part de la cultura autoritària d'aquest país. Internet ha trencat amb tot això. Joan Pau II ho va descobrir. Perdoneu, perquè diguis, ostres, va ser l'únic que es va adonar que s'havia trencat aquest vincle jeràrquic. Altres coses no entrarem en això. Ho dic perquè va tenir una intuïció curiosa. Què va passar? Tota una generació de persones van veure que la política no ho resolia tot. I jo crec que encara estem aquí. Que la política era avorrida, que la política era molt pesada. Jo als anys 80 estava de subdirector en un institut i els consells escolars, i encara avui passa igual, la gent no s'apunta, perquè la democràcia és molt pesada. La democràcia és molt pesada, la participació és molt pesada, i la llosa de no haver estat educats en democràcia la portem a sobre. Per mi el 15M no és el resultat que tots vulguem canviar el món. Per mi el 15M té molts factors, però el que ens ve a dir és, primer de tot,
els partits polítics han arribat al màxim del que pot ser la perversió política. Quina és la perversió política? La perversió política és que la distància entre el llenguatge i la pràctica és abismal. La distància entre la pràctica i el llenguatge és abismal. Que el servei, jo ho faig per servei, ja sabem que això no és així, i podria posar molts exemples. Podria semblar que tot és negatiu, i jo crec que no és negatiu. Jo crec que els mecanismes que ens hem dotat en aquest país per la participació política són els que han de ser. El que estem en una base d'una societat no formada. I per construir una societat democràtica ens caldran molts anys. Dic, què és el que ha passat aquests últims anys? La generació del franquisme i del postfranquisme certament vivia la il·lusió de la transformació. Amb unes dosis d'utopia molt altes, sí, però hi havia certs ideals encara del bé comú. Què ha passat en aquests últims anys? En aquests últims anys, la cosa curiosa és que els partits d'esquerra, penso per exemple en els socialistes de Mataró, que jo estava molt vinculat. Els socialistes de Mataró han construït la societat més consumista de tota la història de Mataró. Dic de Mataró, de Badalona, d'Hospitalet, de Barcelona. Els Montigalà no ho ha construït el PP. Montigalà ho ha construït els socialistes. Iniciativa. Per tant, la gent d'esquerres ha construït els paradisos del consum. Ja ha entrat el gran capital. Llavors, la crisi comença no necessàriament per corrupcions més o menys grans, sinó per dir, escolti, perdoni, però no era això. Jo volia una altra cosa. I aquest, per mi, és el primer gran decalatge. Dic, aquests partits dels ideals emancipatoris, hereus del moviment obrer, hereus d'emmalaltir el mirall, aquests grans partits han estat els que han portat, diguem, els ideals que ens venien d'Estats Units, d'aquestes societats individualistes, i jo crec que la cultura que hem establert, per una part, amb poc bagatge democràtic, per tant, no participem en els consells escolars, quedem-nos a casa mirant la tele, nen, no t'emmerdis en política, no t'emmerdis. Això, més el consum desaforat, aquestes societats del lucre, que no només ha estat el PP, Esquerra Republicana, a Puigcerdà ha fet un pla per passar de 33 vivendes a 165. I aquesta ha estat una pràctica habitual, de tots els partits, no només dels partits de dreta. La corrupció urbanística ha estat la pràctica amb la que hem construït els models d'estat de benestar. Dic, aquests models són els que ens han creat una cultura que jo crec que és una cultura del màxim narcisisme. I el que crec que estem davant d'un país, que algú ha dit, en Jordi Pujol ho ha dit diverses vegades, estem davant d'un país adormit. El 15M té part de desvetllament de consciències? Sí. Però no sempre amb ideals altruistes. No sempre amb els ideals del bé comú. No sempre amb una herència que hi havia en aquest país de solidaritat, de comunitat. Dic, el 15M pot representar una oportunitat, però per si sol no hi ha cap garantia. No hi ha cap garantia de que impliqui un canvi de model. I en aquest sentit crec que la situació que ens trobem ara, de la crisi social, econòmica i política, jo crec que és una gran oportunitat. No en el sentit de dir ens convenen crisis per descobrir, no, en el sentit d'oportunitat per la creativitat, de l'oportunitat per construir allò que no hem construït. Hem construït fins ara un país de nous rics. Hem construït un país de nous rics, un país on aquest ideal de la casa i l'hortet ha acabat sent el pis de 80 metres i l'hortet doncs no gaire, però poder anar a comprar Ikea. Aquest ideal del narcisisme jo crec que
de cop, que és una mica el perdre el món de la vida de vista, perdre el món de la vida de vista, perdre el sentit de la realitat. Jo ho puc tot, l'Estat ho pot tot, l'administració m'ho ha de resoldre tot. Això és perdre el món de vista. En aquest sentit, aquesta crisi de dir això s'acaba, jo crec que és una oportunitat per tornar a descobrir el món de la vida. El món de la vida, el món de dir, ostres, el teu esforç no ho pot tot, per molt que treballis, el teu cos no ho pot tot, l'administració no ho podrà tot i que s'ha d'esforçar, no dic que no. Per tant, jo crec que en el fons, aquests últims anys, vivíem en aquell, parafrasejant Marx, l'administració és l'opi del poble. El sentit de l'administració ens ho pot fer tot. Ens ho pot fer tot. L'Estat ens ho ha de resoldre tot. Tot ha d'estar regulat. Si hi ha una inundació a l'Estat, per què no ho feia? Escolti, perdoni. La vida és imprevisible. Jo crec que és aquest moment, és l'oportunitat per reconstruir el món de la vida. I el món de la vida, els nostres pares els coneixien i hi ha tota una generació de gent que no l'han conegut i que no toquen de peus a terra i que no toquem de peus a terra. Tot m'ho ha de solucionar l'Ajuntament, la Generalitat, tot ha d'estar previst, tot ha d'estar solucionat, tots hem de fer vacances, tots hem de. Potser no. La consciència ecològica passa sobretot per això, descobrir el límit. No ho podem tot. Les preguntes obertes a la resposta dels tres ponents que ens acompanyen. Aquestes preguntes són les següents. El nivell de participació ciutadana en la política creuen que és satisfactori al nostre país? La segona pregunta seria, per sortir de l'actual crisi econòmica, quin paper ha de jugar la política? Tercera pregunta, quan un cas de corrupció esquitxa un càrrec públic, la imatge de tota la classe política es veu greument perjudicada. Es pot entendre l'exercici de la política sense valors? Deixo les tres preguntes a l'aire i qui cregui que pot aportar, encara que siguin dues o tres persones que aportin sobre la mateixa idea, no? Sí, jo miraré de dir alguna cosa potser transversal i després ja també reagafar, perquè són preguntes bastant concretes, però enllaçant el que deia ara el meu company de taula, Jess Graner, doncs que ell parlava sobretot del narcisisme com un dels trets característics de la situació social en la qual ens trobem, i jo estic d'acord, i justament per enllaçar amb una part una de les preguntes que se'ns feia, volia dir una cosa òbvia, perquè més tu esmentaves el tema aquest del món de la vida, que això, en filosofia contemporània s'ha treballat molt i bàsicament consisteix una mica en veure quines són les coses més òbvies, les coses més evidents, i recuperar el més evident que de vegades ens passa desapercebut. Llavors, justament una pregunta seria, i què és el més evident en la professió del polític? Bé, doncs el més evident en la professió del polític és justament que és una professió. O sigui, perquè a vegades es va buscar l'especificitat de la cosa. Però bé, el polític és una persona que, com altres persones que tenen altres professions, doncs té el compromís d'aquella professió. Què vol dir una professió? Que abans els nostres pares, els nostres avis o els nostres avantpassats en deien un ofici. Quin ofici tens tu? I llavors l'ofici o la professió és una cosa que justament es caracteritza per la seva publicitat, és a dir, perquè es confessa públicament. Això és què vol dir professar, és a dir, dir una cosa públicament. I una mica la imatge justament del món de la vida és que la comunitat de les persones que viuen plegats doncs es diuen uns als altres de què fan. Llavors, un diu, doncs jo faig de fuster. Aleshores, els altres esperen que aquell exerceixi bé la seva professió i confien en el bon fer d'aquella persona que ha dit als altres que fa de fuster. Llavors, si tenen la necessitat d'una taula, doncs és probable que truquin a la porta del fuster.
polític és el que diu davant dels altres que ell es veu capaç de fer una cosa, un ofici, que és justament el de conduir la vida col·lectiva. En diem governar. Però ja és una mica paradoxal que avui, quan es parla de governar, ens vingui de seguida, o del govern, ens vingui de seguida el concepte de poder. O sigui, el governar és el que té molt poder. És possible que en tingui una mica de poder, però en tot cas el que té és el compromís de governar. I governar no s'ha de vincular estrictament o prioritàriament amb poder, sinó amb capacitat de govern, de manar. En català ho diem de manar, però clar, també manar ho hem portat molt cap a la cosa del poder, és a dir, qui mana? Vas a un lloc i dius, qui mana? Qui és el que té més poder? Però encara també en el llenguatge col·loquial a vegades encara s'utilitza el manar com el dirigir, com el conduir, fins i tot, no sé si vosaltres us heu escoltat l'expressió aquí, saber manar un cotxe, saber manar un cotxe, està bé això de manar, perquè aquí, òbviament, manar no té a veure amb poder, sinó té a veure amb la capacitat per conduir bé la cosa. Llavors, qui és el polític? El polític és el que, com el fuster, com el professor, com el metge, ha dit davant dels altres que ell es veu capaç de manar bé la cosa pública, I quins són els valors de la política? Sobretot com els de qualsevol altra professió, de ser coherent amb allò que és el teu compromís. Una altra cosa és, i què suposa això? És a dir, què vol dir tenir la capacitat de manar bé la cosa pública? Vol dir, segurament, primer de tot, adonar-se que això no és fàcil, que hi ha coses, totes les professions tenen la seva dificultat, sobretot quan es volen fer bé. Totes ho tenen, perquè un bon manyà o un bon fuster no és cosa que s'improvisi, es necessita experiència i humilitat per aprendre. Doncs una mica pel que fa a la política el mateix. La primera cosa és adonar-se'n de la dificultat de conduir bé els afers públics, allò que ens pertoca a tots, el que tu deies, el bé comú. I després una altra cosa que és imprescindible per la professió del polític és creure alguna cosa. És a dir, tenir alguna convicció que ajudi a manar bé, és a dir, a conduir bé la mà. Si tu no tens alguna idea d'allà on seria bo anar, en aquest sentit, de manar, aleshores, doncs, què vas a fer? Vas a buscar el teu guany personal. És a dir, demanar als polítics que creguin alguna cosa, que tinguin fe. Fe en el sentit literal, tenir fe vol dir creure en alguna cosa, tenir alguna cosa que per ell valgui la pena, que això és el que vol dir tenir fe. Llavors, en què ens trobem avui, no només aquí a Catalunya, sinó en moltes vegades en general, al món occidental, però ens fixem aquí, veus que hi ha molta gent que es dedica a la política, jo crec que no ha pensat bé la dificultat de la cosa, a la qual ell diu que s'hi vol comprometre, una banda, i després, per altra banda, no té fe. I arriba un punt en què a mi com a ciutadà, esclar que m'interessa més algunes persones que creguin alguna cosa en concret, similar al que jo pugui creure. Però hi ha arribat un punt en què, sobretot, el que m'interessa és que creguin alguna cosa. I ara només els polítics, en general, que la gent cregui alguna cosa. Perquè, a més, i acabo, la política reconeix la dificultat, sobretot perquè reconeix que el futur sempre és incert. Avui, en un moment com el que vivim de crisi, és a dir, de sacsejada col·lectiva, fa que això encara es posi més de manifest, és a dir, que el demà és opac. Tot i així, és obvi que aquesta és una experiència del món de la vida, és a dir, que el futur sempre és opac per definició. Ningú sap què passarà demà, i la vida té una fragilitat extraordinària, la vida individual i la vida col·lectiva. Aleshores, què és el que succeeix? El que succeeix és que, justament per aquesta incertesa inherent al futur, el tenir alguna cosa en la que confiar, doncs és un bé molt preuat. I quan tu saps que en el teu entorn familiar o en el teu entorn laboral
pots comptar amb algú, això és molt greu, molt rellevant, és decisiu moltes vegades. En política passa el mateix. Si es pot comptar amb algú, és a dir, si tu pots d'alguna manera confiar, comptar amb algú vol dir confiar en algú, perquè veus que ell també confia o té una certa seguretat, una certa manera de fer les coses coherent, honesta, transparent, franca, doncs aleshores allà tens un agafador. I el futur, que sempre és incert, ho esdevé una mica menys. És a dir, els bons polítics el que fan és rebaixar una mica aquesta incertesa inherent al futur. I és aquest el motiu pel qual tota comunitat humana necessita no només bons polítics, sinó bons professionals en tots els seus àmbits. Suposo que avui sabeu que és Sant Antoni Abat, no? La caricatura fa que a Catalunya Sant Antoni Abat sigui Sant Antoni dels Porquets. Algú que estava amb coses rares d'animals i tot això. Sant Antoni Abat va néixer cap al 250, no us faré la biografia, però el 295, després de Crist, se'n va anar al desert, va reconèixer que per ser ell calia despullar-se externament de tot, i internament també, i que la identitat no estava dintre, sinó que no se la feia ell, sinó que li venia donada. La identitat es construïa en relació amb el tot. Aquest personatge, que és molt interessant, que després va esdevenir mestre, aquí va quedar com Sant Antoni dels Porquets. A tot l'Orient, jo vaig estar a Kíev, a Ucraïna, diu la llegenda que Sant Antoni Abat va anar allà, va fundar el monestir més impressionant de tot Ucraïna, 2.000 o 3.000 coves i no sé quants quilòmetres de coves, que es diu que va fundar Sant Antoni Abat. I Sant Antoni Abat ha sigut el qui ha generat que després de la caiguda del comunisme, Sant Antoni Abat, aquest moviment de la interioritat oriental, ha possibilitat aquesta no caricatura que s'ha fet, un procés espiritual per fer front a la catàstrofe del postcomunisme. Passo de Sant Antoni Abat amb un personatge que per mi és el paradigmàtic del que és l'activitat política, que és un personatge que fa exactament el mateix, que s'ha estudiat Freud, l'ha convertit en element de capçalera, que és la figura que ha sortit al Polònia, identificant l'Artur Mas amb el Moisès, Moisès amb les taules de la llei. I és un procés interessant. Per què? Jo crec que també a mi m'ha fet pensar molt en el Mas abans de la catàstrofe i el Mas de després del tripartit. La figura de Moisès és algú que al fons és adoptat, que no ho sap, que viu com un hijo de papá, un niño de papá, que ho té tot, que es dedica a la bona vida, i que té una desgràcia. Mata un personatge i es retira. Es retira, sembla que a més de 5 anys, diu els estudis que semblen que es va passar molt temps al desert. I allà, el mateix que Sant Antoni Abat, treu tota la palla, treu tot l'exterior, sembla que elimina també la seva identitat jueva i la descobreix. I allà sent el retorn amb aquestes frases, el teu poble està sofrint, aquestes frases que després han recuperat Marx, tot el moviment emancipatori. Bé, jo crec que aquesta figura agafa el que el Josep Maria estava parlant de trobament, despullament. Diu, el Josep Maria plantejava, és que no creuen en res. Sí que creuen en res. La gent sobretot creu en ella mateixa. I Stuart Mill diu, no, el funcionament de la societat capitalista i el funcionament del sistema és, bàsicament, la cobdícia. I la cobdícia és l'ego. Per tant, sí que creuen en el cultiu del joc. El narcisisme, digue-li com vulguis. Les societats del cultiu del joc. D'aquests diàlegs en el que tot és m'agrada molt, he après molt, disfruto molt, tot és egocèntric.
Tot és... El meu Déu, sigui cristià, budista o no sé què, em dona un plaer. És brutal. Soc creient, però tot em dona plaer a mi, no a l'altre. Dic, hi ha aquesta transformació en Moisès i fa aquest pas que jo crec que és el gran pas de tota història, de tota biografia, de tota cultura, el pas del jo a nosaltres. I aquesta és la política, no? És el pas d'un Artur Mas a un altre. Bueno, això poseu entre parèntesis. Però sí que jo crec que hi ha bastantes coses a dir, bueno, les coses no m'han sortit bé. He sentit el plany d'aquest poble, he sentit la desgràcia d'aquest poble. Ves, tranquil, ets un pringat, no tens res. Tranquil, estigues sent que no actues per tu mateix. Sent que no és un projecte de recerca individual, no lluites per tu, lluites per al col·lectiu. Bé, això que històricament ens han dit moltes cultures, moltes civilitzacions, jo crec que tornem a estar aquí. Tornem a estar aquí, que cíclicament ens apareixen moments aquests de caos de dir, escolteu, no construïu torres de Babel. La identitat no la forma Caín, que construeix una ciutat. Caín no forma la ciutat, no construeix la identitat. La identitat la forma Abel, que és un pelegrí, que és un itinerant, que és algú que sempre està en procés de recerca i que busca no com a recerca egocèntrica, sinó com a projecte col·lectiu. I jo crec que què se'ls hi pot demanar als polítics? Miri, d'entrada, molts que fracassin, i que els portin a on se'ls ha de portar, i que nosaltres, col·lectivament, estiguem formats per exigir responsabilitats, si no en Bárcenas, si el director de la meva escola que permet que molts mestres no fotin brot. La corrupció és una corrupció. Avui sortia els 30.000 espanyols que cobren la pensió per un senyor que ja s'ha mort fa temps, que van cobrant. La corrupció és generalitzada. Aquesta corrupció quotidiana, no una corrupció... No som corruptes perquè no tenim oportunitat, jo si pogués... La gent si té oportunitats, col·loca el meu fill, això no sé quin nom té, això és corrupció. Aquest és el procés que li hem d'exigir a la política, el pas de la recerca ego a la recerca al bé comú. I un bé comú que jo crec que no es passa estrictament per dir l'administració ho reclama tot. La carta als Reis l'hem de treure del pensament polític. El país no és una, com es diu, una repartidora. El país no dona per tant. Per tant, dir, el bé comú, i això, curiosament, moltes comunitats religioses de signe divers ho estan fent, que se'ls diu, ui, són, com es diu, estan generant pensament d'aquest tipus, de dir, el que necessitem és un pensament que ens acosti en els nostres límits vitals, que ens toqui el que som. I el polític que pot dir això, és dir, no ho tenim tot, no ho podem tot, el país no serà mai més el que era, aquest és el polític que pot tirar endavant. Ja sé que això no funciona de màrqueting, però al final la gent, jo crec que la maduresa que hem d'anar guanyant anirà per aquí. Per dir, no volem cartes als Reis, volem que ens digui el que podem esperar i el que no podem esperar. No ens menteixin més. Bueno, hay varios conceptos interesantes que se han puesto aquí sobre la mesa, pero desde el punto de vista de un periodista hay que reconocer que nosotros hemos contribuido a crear mitos. Estamos en una sociedad en la que nos gusta crear mitos, en el ámbito deportivo, político, económico, y hemos banalizado la política. Los medios de comunicación hemos banalizado la política, hemos reducido el discurso, y eso ha provocado que ya no haya grandes estadistas, grandes modelos que tienen que ser ejemplo. Hay una distancia muy extensa entre lo que los ciudadanos esperan de sus políticos y de lo que realmente reciben, pero es que hay políticos que lo hacen bien. Y la política, la res pública, el pensar en lo colectivo, es necesario esa participación. El movimiento 15M, como apuntaba el señor Grané, despierta conciencias
es una reclamación para cambiar, para hacer mover las cosas, pero evidentemente los políticos tienen esa responsabilidad, los ciudadanos debemos darles esa responsabilidad y debemos confiar en los políticos. Lo que ocurre es que el nivel, yo no hablo solo del nivel cultural, pero la imagen que proyectan los políticos a través de los medios de comunicación, que es la que nosotros recibimos porque no vivimos con los políticos, es una imagen muy pobre. Los debates que hay en los medios de comunicación son debates con muy pocos argumentos, en el que no se fomenta el diálogo, la confrontación de ideas. Esto es lo que se tiene que recuperar. Y es importante. Vivimos en una sociedad que parece que los políticos están encasillados como castas. Siempre son los mismos, que vuelven a volver, que repiten los cargos, que más tarde todos vuelven a encontrar. Entonces, regeneración política sí, participación ciudadana también, pero en el sentido de que reclamemos a los políticos al mismo nivel de nuestra madurez social. Volvemos a la crítica, volvemos a que el político tiene que defender sus ideas y plasmarlas. Esto por una parte. La parte del Estado. El Estado, evidentemente, esta crisis económica que llevamos ya 4 años, lo que ha provocado y lo que va a provocar es que afloren los individualismos. Que el hombre, ante la adversidad, tenga que salir adelante. Que los que tienen familias y se han quedado sin empleo, pues tienen que reestructurarse y reformarse. O las personas que han sido prejubiladas, o las personas que ya se han quedado, que tienen mucho que aportar a la sociedad, pero que se ven excluidas, ya sea por la edad, ya sea por su falta de formación. Esas personas tienen que pensar en sí mismas, salir adelante y con su trabajo contribuir al colectivo. Hay que formarse. Vivimos en una sociedad que tenemos carencias importantes. Carencias de formación, carencias de idiomas, carencias culturales, carencias de niveles de aptitudes y de conversación, que eso también se plasma en nuestra clase política. Y los medios de comunicación hemos contribuido a crear un lenguaje político muy precario. Solo nos interesa la frase, el titular, lo interesante. Pero vayamos al fondo. Recuperemos la intelectualidad en la clase política. No me gusta hablar de clase política porque es como si estuviéramos situando la sociedad en clases superiores, inferiores, los que tienen acceso y no tienen acceso, pero quizás nuestros políticos deberían conocer idiomas y hablar idiomas socialmente y demostrarlo. Pero también deberíamos ver películas en versión original en nuestra casa. Somos pocos los que lo hacemos, pero en la televisión pública debería aparecer esto. Entonces, claro, el paso a una sociedad madura, democrática, realmente exigente y crítica con sus políticos tiene también que reflejarse en la propia sociedad. Y esta crisis actual económica que ha abierto enormes distancias, porque la gente está defraudada con sus políticos, nos tiene que provocar a que pensemos en nosotros mismos, que salgamos adelante, que nos reconvirtamos y a partir de ahí podamos contribuir al colectivo. Yo sí que estoy de acuerdo en que el Estado deba garantizar unos mínimos sociales para las personas que no tienen recursos o para las personas que en casos excepcionales no pueden acceder a determinados servicios básicos. Pero claro, la mayoría social que está en capacidad de trabajar o en capacidad de viajar o en capacidad de salir al exterior o en capacidad para crear, esto es fundamental que siga en pie. Los emprendedores son básicos, están naciendo nuevos emprendedores, personas que tienen ideas que a pesar de que no tengan crédito porque los bancos sea cada vez más difícil, pero esas personas tienen que adoptar un protagonismo social importante. También hay una falta de valoración del colectivo. Tenemos una falta de pertenencia a algo, de que algo valga la pena, de que valga la pena luchar por ello como sociedad, que vayamos todos a una. Esas son cosas que nos colocan en una posición de inferioridad respecto de otras sociedades que sí que han hecho ese esfuerzo de reconversión social y de salir adelante, ¿no? Alguna intervenció més sobre els punts en general? Afegir una cosa. Josep Maria? No, perquè abans, de forma ja com molt automàtica,
he jugat amb la distinció entre els que fan la professió de polítics, és a dir, els que diuen que es dedicaran a la política, i els altres, com si els altres fossin observadors passius d'aquests que diuen que es dedicaran a la política. I això haig de matisar-ho, és a dir, aquí a la professió de la política hi ha un matís molt important que justament s'ha de fer, que és el relatiu a que es tracta de, en certa mesura, una cosa que ens toca a tots i ens implica a tots. L'únic que passa és que hi ha d'haver alguns que, en nom de tots, en representació de tots, facin aquesta funció de conduir la nau. Però la idea és que tots estem implicats. Això és una cosa que ens diferencia de les altres dedicacions, perquè no tothom som metges, no tothom som fusters, no tothom som professors, etc. Però en canvi tots som polítics en aquest sentit. La cosa vol dir que la comunitat depèn de tots nosaltres, no depèn només dels polítics o de l'estat, així serà més abstracte, depèn de cadascú de nosaltres. Llavors, en aquest sentit, és veritat que s'ha perdut, no hi ha gaire, tot i moments importants com un moment de crisi, de sacsejada o el moment del 15M, que desperten això que es deia abans, la consciència política. Tenir consciència política. Tenir consciència política no vol dir, com de vegades també s'ha cregut, tenir una ideologia molt marcada, no. Tenir consciència política vol dir tenir al cap, allò que deia abans, la fragilitat de la cosa pública. Adonar-se'n que tot depèn de nosaltres, que no hi ha una cosa així com una mena d'entitat anomenada estat o institucions governamentals que no depenen de nosaltres. No, és que tot depèn de nosaltres. I sense la implicació de la gent, aquestes coses no s'aguanten. En general ja es deterioren, però sense la consciència política dels ciutadans es deterioren molt més ràpidament, això és evident. És a dir, quanta menys consciència política, més corrupció, més degeneració, més encarcarament, més inèrcies. Quanta més consciència política vol dir, doncs home, més exigència, més col·laboració, més implicació, més tensió també, o sigui, el que deia abans en David, doncs, el periodisme fa de contrapoder, però ho farà sempre i quan hi hagi gent que cregui justament en la funció que fa el periodisme, perquè si no el que passarà és que la lògica empresarial en la qual està situat el periodisme anirà fagocitant cada vegada més el que ha de ser el periodisme. O també, abans Josep em deia, home, sí, és que això de... tothom es creu alguna cosa, sí, però jo el que volia dir, si és que no ho he dit, és que el que trobo a faltar és gent que cregui en allò que val la pena. O sigui, aquesta expressió d'alguna cosa que val la pena, perquè sí, jo estic d'acord que tothom creu alguna cosa. Ara, creure en alguna cosa que literalment val la pena, que és el llenguatge col·loquial, val la pena vol dir que un és capaç de sacrificar-se per allò que creu. I aquí és on ja no tothom creu, o sigui, perquè ja no tothom està disposat a tenir pena per alguna cosa que creu. I justament en el món polític, que els representants polítics, això ho trobes a faltar molt. Gent que cregui en alguna cosa que val la pena. Clar, com hi pot haver debat d'idees, que deia presentar tu? Com hi pot haver debat d'idees? Hi pot haver debat d'idees si hi ha gent que creu en aquestes idees. No és fàcil creure en idees, perquè avui diu, sí, jo soc més ben liberal. Liberal, quina caricatura, perquè un bon liberal és algú que creu realment en el valor de la llibertat. I el valor de la llibertat a la història de la humanitat ha sigut decisiu, perquè la major part del temps, la major part de la gent no comptava per res. És a dir, de llibertat no en tenia un pèl. Per tant, ser liberal al segle XVI, al segle XVII, al segle XVIII era realment tenir el coratge per sacrificar-se per una cosa que valia la pena, la idea de llibertat. O ser socialista és realment creure en la força i en la bondat de la idea de justícia. No d'una societat igualitària, sinó d'una societat justa i harmoniosa, que és el que significa això. I realment creure que val la pena lluitar per això, literalment val la pena. Clar, hi haurà debat d'idees si hi ha gent que es creu en alguna cosa, però no hi haurà debat d'idees simplement perquè diuen ara hi ha debat. Per tant, en aquest sentit, la política és subsidiària de la fe, de la fe en un sentit ampli de la paraula. I una última cosa que se m'ha ocorregut arran d'una de les vostres intervencions també, clar,
Nosaltres vivim, això ja és un tòpic, però crec que val la pena de dir-ho, nosaltres vivim en una societat consumista. Què vol dir? Això ho he remarcat molt tu. Què vol dir consumisme? El consumisme vol dir que les coses desapareixen tan ràpidament com desapareix una cosa que sí, literalment es consumeix de forma pròpia com un aliment. Si algú menja una poma, doncs la poma, quan es menja, es consumeix. Això és una redundància, però és justament el significat propi de consum. Es consumeix la poma en ser menjada. I vol dir que la poma desapareix ràpidament, no dura gaire i no deixa pràcticament res. Nosaltres el que fem és una cultura, estem en una cultura en la qual tots fem amb pomes, és a dir, fem amb les coses el mateix que fem amb la poma. La qual cosa vol dir que tot desapareix molt ràpidament. La cosa del consum, en el cas del menjar, és claríssim, és cíclica. O sigui, tu menges una poma i dius, ja no tinc gana. Però al cap de dues hores tornes a tenir gana i has de tornar a menjar una altra poma. El consum, per essència, és cíclic i necessita reposar-se contínuament. Llavors, què passa quan fem de la informació periodística objecte de consum? De que contínuament s'ha de renovar la informació. I això vol dir que s'entra en una dinàmica en la qual, de fet, es traeix el sentit originari del periodisme, que és un contrapoder, o no cal inventar les coses perquè s'han d'inventar, o no cal que hi hagi titular cada dia, però és que hi ha d'haver titular cada dia, cada hora, o sigui, hi ha un moment que són 24 hores de dia, el dia d'informació, s'ha d'estar a la informació actual, això és l'imperi de l'actualitat, és tremendo, i llavors què passa? Que això està informat, o això està absolutament immers en l'imperi del consum? On està aquí la veracitat, la consistència de la informació? És que no hi ha temps per això, perquè quan t'ho planteges ja ha passat el moment, ja que té el titular. Vull dir que realment la situació és complexa, que no hi ha receptes màgiques i que la primera cosa que es demana és mirar de filar prim en el diagnòstic. Si recordeu el que va dir l'Alfonso Guerra, que va dir, ¿qué es ser socialista? Ser socialista es respaldar lo que hace el gobierno socialista. Lo que va dir l'Alfonso Guerra. Jo, tres idees. La primera que deies al David, no? Alguns d'aquí coneixeu l'Església i es deia que l'Església, deien, jo no ho havia sentit mai, jo no ho he vist mai, fomentava l'obediència cega a la submissió. Les institucions han après molt i les empreses encara més. Les empreses volen gent submisa i els càrrecs intermitjos, no cal parlar del senyor antic, els càrrecs intermitjos, ni del Jordi Pujol, demanen submissió i que li llepis el que li puguis llepar. Tampoc seré on passaré. L'obediència és el criteri bàsic polític d'aquest país, no de l'Església. Jo crec que l'Església cadascú fot el que li dóna la gana, encara que sembli que no. El rouco que digui el que vulgui, el cardenal que digui el que vulgui, però fem el que ens doni la gana. La submissió és el criteri polític i l'obediència cega, i si, també l'Alfonso Guerra, quien se mueva no sale en la foto. Aquest és el criteri. I si te mueves no estàs en el departament. I si no m'apoyes, i si em critiques i fas un article que... fora! I aquí, aquest país, viu en un règim de submissió encara franquista. Ara és democràtic. Però aquesta por ancestral del nostre país, del pensament, del parlar clar, i ara després estaré tremolant, no, era broma. Aquest criteri de la submissió és el criteri que funciona a qualsevol racó del nostre país tan petit, i del gran encara més, el cap d'Espanya. Primera cosa. Segona, jo he estat molts anys escrivint programes de televisió i el que buscava és que l'audiència funcionés i l'endemà sabia si érem 200.000 o érem 600.000. I si no érem 600.000, jo m'havia d'espavilar perquè l'endemà enganxés els espectadors. I ho fèiem. I vam estar 2 setmanes traient casos d'aparicions el més surrealista que us imagineu. Fins i tot una senyora que tenia el seu avi, el seu pare, perdó, el cap, un tros de cap allà embolicat. Aquest és l'estat primari que la cultura del nostre país potencia i que ningú s'atreveix a dir que aquestes televisions són les més cutres d'Europa. Ningú s'atreveix. Al cap d'any
de Catalunya, si algú feia zàping, jo el vaig veure a Puigcerdà i veia les cadenes franceses, angleses, bueno, hi havia una parabòlica, com els programes de cap d'any, fins i tot el Polònia, que ens en riem de tot, que està molt bé, però sempre ens en riem de tot, aquest recurs de la ironia, sempre hi ha algú que és... podem riure d'algú, en lloc de construir coses en positiu. Està molt bé la ironia, però hi ha la ironia, Aristòtil ja diu, hi ha un punt en el qual la ironia bloqueja tots els camins, i per això el Nombre de la Rosa s'amaga el llibre que al final es troba, el Nombre de la Rosa és sobre la ironia. En aquest debat, dels mitjans de comunicació com a estats primaris que algun dia algun govern haurà de començar a regular, també les institucions d'ensenyament estan així com que no podem fer res, i això està estudiat que no és així. L'escola, amb el contacte directe, té capacitat de formar, i això en aquest país tampoc ens ho creiem. Té capacitat per modular conductes a llarg plaç. No tot és el Polònia, ni tot és el Disney Channel, però també vivim com si els mitjans de comunicació fossin Déu, i no ho són. I això està estudiat. Per tant, els efectes de l'estímul efímer, com una noia guapa, està molt bé, però poder fer alguna cosa, construir alguna cosa, perdoneu l'exemple de la noia guapa, aquesta que tot és silicona, no? M'explico? Poder construir alguna cosa, això és la tele i l'escola, i la família. És que la família no té cap capacitat, perquè no ho intentes, perquè no tens conviccions, perquè no tens idees, perquè no tens una fita, perquè no sabem on anar, on anem. I última cosa, jo crec que som víctimes d'aquest discurs dels valors, no ho he dit, però a mi el tema dels valors em posa tremendament nerviós. Els valors és la gran mentida. Jo estic una mica destroyer avui, no estic destroyer, però ho semblo. Dic, els valors, en el sentit de la retòrica, de les coses que tothom afirma que estan molt bé, però que a la pràctica mirem Telecinco. O sigui, retòrica, molt bé, hem de ser, el programa electoral és fantàstic, hem de ser austers, hem de ser humils, però escolta, aquest cap de setmana me'n vaig a Suïssa i demà me'n vaig a no sé què, i si la nena als 11 anys plora perquè els Reis no li han portat una Blackberry, es posa a plorar, fa un drama i els pares no ho podem suportar, i per tant li comprem. Per tant, la retòrica dels valors està molt bé, però no deixa de ser una retòrica formal i un conjunt de directives mentals, jurídiques, més o menys jurídiques, que no tenen res a veure amb el que ell diu la fe, que jo en diria l'amor també. La gent no actua per dret, la gent no fa cas de la Constitució, ni de l'Estatut, està molt bé qui sigui, però en la vida de cada dia els pactes amb una parella, amb una família, no són per dret. És que ens havíem compromès a que tu faries això, són per amor. I l'amor és una altra dinàmica, no és la dinàmica del dret, que és la dinàmica dels valors. Per tant, jo crec que forma part, aquest discurs dels valors, forma part d'aquesta construcció que Marx diria la superestructura, una superestructura que avui està molt bé, que queda molt bé, és un bon florero, però que no funciona, perquè no funcionem per valors, funcionem per efectes, funcionem per lo primari, tothom diu que no mira Telecinco, programes eròtics de Canal Plus, amb codificat, ho miraven 100.000 persones, amb codificat, que no es veia res. Es veien moviments així de... Bueno, aquests segurament eren pares de família molt... no ho sé què eren. El que dic és, el discurs de valors no s'aguanta. S'aguanta el discurs de la fe, de la recerca, de la interioritat, d'aquest món invisible que ja sabem en què ens vincula. Ens vincula amb llargues històries de construcció cultural d'Europa, d'aquests grans països, d'aquestes grans tradicions de saviesa, que jo crec que s'hauran d'anar recuperant i que la gent les està buscant. Però dic, forma part, i acabo, d'una certa confusió en el qual hem volgut vestir un món que ens queda molt lluny de la vida, de la mort, del patiment, del dolor, de l'estimació real, de l'altre,
l'altre. I aquí s'encarna la política. I la política és una activitat, com Moisès va fer, per amor. Ves i veuràs el teu poble, estigues amb ell, estima't-el, travessa els camps travessa muntanyes, travessa mars, te'ls estimes. I què farem? Buscarem una terra promesa. I arribarem? No hi va arribar, però ho va intentar. Jo crec que en aquests moments del país, i més amb el que ens ve a sobre, ens fa falta aquests lideratges de dir anem cap allà, despullem-nos de mentides, i les mentides s'han d'anar destriant. I ja està. Moltíssimes gràcies.